Jorge Fernández ha estat el guanyador del Premi Pombell de Poesia del Certamen Literari Vila de Montblanc, dotat amb 2.000 euros amb l'obra Els teus boscos indicibles. El certamen l'impulsa l'Ajuntament de Montblanc i l'Associació Literària L'Escarritx. El Premi Portal de Bové de Narrativa, per contra, ha quedat desert. El jurat ha cregut que cap de les 57 novel·les presentades mereixia guanyar el guardó, que arriba a la seva quarta edició. Enguany s'han presentat un total de 107 obres en l'edició més participativa. La gala d'entrega de premis tindrà lloc el pròxim 1 de setembre a Sant Francesc. Alguna de les obres podria haver sigut publicada? Potser sí, però potser era rebaixar aquest prestigi, no? Al final, la gent que s'ha presentat, hi havia bones obres, està molt clar, però el que ha de fer és encoratjar-se més per guanyar aquest tan prestigiós premi que organitzem des de Montblanc.